la escalada esportiva. I de fet, la majoria de la gent se dedica tota la vida a fer escalada esportiva. Els millors escaladors i a competicions són d'escalada esportiva, que és el que se fa en un curset. La corda m'embulla. Molt bé, ara cap a la dreta. Cap allà? Cap a la dreta. Necessit descansar un poc, eh? Ah? Necessit que m'abaixeu un poc i descansar i mirar. Vale, idò. Ara de balles. Ah? I cuidar a Teresa. I tu l'assegures? És molt psicològic. Has d'estar tranquil, has de mirar on poses les mans i els peus. I si te sents segur en tu mateix, pues, pots arribar. I si és qualque feina que trobes, ve si tipo fotografia esportiva o vídeo d'aventura o algo, pues, m'agradaria. Molt bé, ara per l'altre peu. Però el que hem après de veres és que hem d'anar molt alerta. Ens hem d'assegurar molt bé i si no estàs molt segura de que estàs segura, pues no, no te pots arriesgar perquè és perillós. No te'n dones compte fins que ets allà dalt. Quan és les cames? Bueno, arribar dalt i poder descansar mirant això, pues, és una sensació de satisfacció. En l'escalada el que passa és això, no? Que, i en el curset s'ha vist. Te quedes allà una mica encasquillat i dius, jo, no puc, ara no puc i tal i qual, i això, davalles. I quan t'estàs a baix, que has tornat a davallar, te fa ràbia. Hauria pogut pujar. Ole. Mira com... I posar pues, tot això que estic aprenent ara de dins el dimoni, el que serien els dimonis. I res, més que res és per això. També tenc amics que escalen, qualcuna vegada ho vaig provar, però bueno, ara m'he decidit a fer-ho de veres. Estic molt contenta. M'he llevat un parell de pors que tenia de dins jo. Una era un poc a l'altura, el vèrtigo aquest que pots sentir quan mires cap avall i dius, Dios, no hi ha ningú, no hi ha res que m'aferri. Aunque aquí sí que hi ha cordes i tot el demés, però estic molt realitzada, contenta i ho tornaria a repetir. Like the roads stretch out like